Molt bona tarda i moltíssimes gràcies per venir a una nova sessió del cicle dels dilluns dels drets humans. Aquesta que és ja la quarta sessió d'aquest curs d'enguany. I una sessió, jo diria, és veritat que totes les que fem el cicle de dilluns de drets humans són, diguem, candents, sempre estan intentant donar resposta a grans interrogants, però aquesta jo diria que és una sessió que tracta de donar resposta o reflexió potser a un dels grans interrogants que tenim per davant en tot el segle XXI. No? Diu un sociòleg, anomenat Boaventura de Sousa Santos, que un dels elements que caracteritza el nostre moment, la conjuntura que estem vivint, és que tenim reptes absolutament estructurals, una crisi de civilització, però alhora tenim respostes molt febles. No? I fa una crítica al pensament eurocèntric dient doncs, que d'alguna manera no serem capaços de donar resposta a aquesta crisi de civilització que té una dimensió ecològica fonamental, no? I és el que tothom avui dia doncs, avala o considera, no? És que no es pot universalitzar el model de vida d'aquest sistema capitalista. No? I per tant estem davant d'una crisi de civilització veritablement seriosa. Boaventura de Sousa Santos planteja en un concepte que s'ha fet famós en els últims anys, la idea de les epistemologies del sud. Potser no hem escoltat suficient el que ens estan dient des d'altres latituds, des d'altres realitats, des d'altres cosmovisions, per donar resposta realment a aquesta crisi de civilització, a aquest interrogant absolutament estructural. No? Això es deu a que hi ha hagut l'hegemonia d'un paradigma determinat que ha invisibilitzat altres maneres d'entendre l'organització social, política, econòmica, etc. Bé, diguem que és un debat apassionant, del qual, per exemple, des d'Equador, des de Bolívia, des d'altres latituds ens venen respostes, reflexions interessants, inclús plantejaments polítics interessants, com podria ser el Buen Vivir, no?, a Equador. I en aquesta sessió el que intentarem és donar resposta a algunes de les preguntes, donar respostes impossibles, sinó el que diem, no?, oferir llum, una mica de llum, a veure, doncs, què s'està debatent sobre aquestes qüestions. Ens plantejàvem quines propostes hi ha actualment per donar, doncs, d'alguna manera, claus en aquesta línia. Quines iniciatives proposen els moviments indigenistes d'altres continents? Què en podem aprendre? En aquesta sessió, per intentar doncs, aproximar-nos a aquests interrogants, com dèiem, complexos, hem convidat a dues persones. En primer lloc, parlarà la Gemma Saligueta, que és doctora en antropologia, professora associada de la Universitat de Barcelona i membre del CINAP, el grup d'estudis sobre cultures indígenes i afroamericanes. I en segon lloc parlarà el Ferran Iniesta, professor titular d'Història de l'Àfrica a la UB, creador del Centre d'Estudis Africans, ensenyat a les universitats de Dakar i Antananarivo, i m'atreveixo a afegir també un referent per tots els que d'alguna manera hem volgut dedicar-nos als estudis africans, un referent absolutament principal. Primer la Gemma, després en Ferran, intentaran en 20-25 minuts cadascú ajudar-nos a aproximar-nos a aquestes qüestions i després obrirem com sempre el torn de paraula per mantenir la mà. Gemma i Ferran, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Eh? Endavant. Moltes gràcies. Agraeixo doncs, en primer lloc a Justícia i Pau i al Centre d'Estudis de Cristianisme i Justícia per convidar-me doncs, a aquest dilluns del Centre Humán. I doncs, estic especialment contenta no, perquè doncs, aquesta perspectiva, aquesta sinceresa, aquesta reflexió d'avui, no, dels drets, dels pobles i l'organisme alternativa del model de civilització, és una perspectiva doncs, molt antropològica de la meva disciplina, en el sentit que primer doncs, ens trobem de ple amb aquesta disjuntiva entre el que és universal, entre el universalisme i el relativisme de la condició humana. Entre aquesta universalitat i diversitat de formes de ser humà, és a dir, aquesta idea essencial per la meva disciplina de que la humanitat de la condició humana presenta els nostres ulls extremadament diversos, tant física com culturalment. En definitiva, doncs, que no hi ha una única forma de ser humà. I segon, també, doncs, perquè aquest exercici que proposa la xerrada, aquest exercici d'aprendre
sobre nosaltres mateixos, mitjançant doncs, la comparació amb els altres, no? Amb els altres en gran, com poden ser de les portes individuals, és també un exercici antropològic de la meva cultura. I no obstant doncs, aquestes dues premisses, la nostra civilització, l'anomenada civilització occidental, s'ha construït al voltant d'una pretensió d'universalitat. Universalitat, algunes de les seves ideologies més centrals, més bàsiques, com és, per exemple, la del desenvolupament, el que podem anomenar també progrés, modernitat, ambició o inclús civilització, depenent de l'època i els moments. Una ideologia, doncs, aquesta del desenvolupament, que va més enllà no, de teories econòmiques, que és tota una visió del món, que pressuposa doncs, una concepció de la història de la humanitat, una determinada concepció de les relacions entre l'ésser humà i la natura, i un únic model de societat universal, vàlid i democràtic. Una ideologia que s'associa a un dels principis fonamentals del pensament modern occidental, com doncs, la fe limitada, la reputació de la ciència, el progrés, la immunitat de la nostra qualitat de vida i la desaparició de la diversitat cultural a mesura que el consumidor, no? La racionalitat d'aquesta cultura occidental es vagi posant a vendre. Ja fa temps que aquest conjunt d'idees al voltant del desenvolupament, el que és central a la nostra civilització, és qüestionat tant per científics, per activistes i sobretot per la pròpia història de l'article 20, que per exemple ens ha demostrat com el concepte de modernització que s'ha aplicat durant tota la segona meitat del segle XX en l'anomenat tercer món, doncs no només ha acabat amb la pobresa i amb la marginació, sinó que l'ha ampliat fins a magnitud mai conegut fins a l'estat. Les xifres doncs, són clares al respecte i els organismes internacionals, com per exemple la FAO, l'Organització de Nacions Unides per l'Alimentació i l'Agricultura, mostren com no només s'han arribat doncs, als objectius proposats pel mil·lenni, sinó que amb la crisi actual, amb aquesta crisi econòmica, s'han arribat inclús superat a primers de fa mundial, per exemple, els anteriors, els esforços que es van fer durant la dècada dels 90 per l'ONG i per l'organització internacional. Tota aquesta crítica, tot aquest qüestionament, que potser ens està encara més evident en moments de crisi com l'actual, però que hi ha aquesta crítica han contribuït de forma significativa als pobles indígenes. Primer, perquè han denunciat i continuen denunciant com el desenvolupament de la civilització occidental ha suposat i continua suposant el subdesenvolupament o inclús l'ampliació d'altres civilitzacions. En nom d'aquesta civilització, socialitzat, assassinat, s'ha destruït altres formes d'organització social, altres estructures productives, altres sistemes de valor i de relació també amb el moviment indígena. També, en l'actualitat, bona part del moviment indígena internacional centra i continua centrant, centra aplicar especialment les seves lluites en protegir els territoris indígenes de l'explotació de les grans companyies mineres, d'extracció de fusta, petrolera o hidroelèctrica. El continent americà està ple d'exemples que molt de tant en tant surten els mèrits de comunicació doncs, per algun mort o pels morts que produeixen aquests conflictes. No m'allargaré ara on doncs, passar cap d'aquests exemples, però n'està fet no? De companyies de lluita, de mobilitzacions indígenes doncs, en contra d'aquestes companyies internacionals. I els estats on viuen aquests pobles indígenes continuen justificant aquestes explotacions doncs, en nom del progrés de forma no gaire diferent a com es justificava, per exemple, doncs, l'explotació del Cauxú a l'Amazònia de final per l'Amazònia. Hi ha inclús un conjunt poc nombrós, però simbòlicament em sembla molt important, de comunitats indígenes d'Amèrica, situades sobretot a l'Amazònia i a l'Chaco, que refusen, que han refusat contacte amb la societat occidental i que prefereixen un temps també la vida. Dic simbòlicament molt important perquè serveixen també per continuar alimentant la nostra utopia de la civilització. No? Aquesta idea, deia,
No obstant, contràriament a la nostra idea, de considerar que són pobles que encara no han estat impactats, i els mitjans de comunicació de tant, quan en parlen, no?, d'algun grup a l'Amazònia, que és un avió i que ens llava fletxes i que mai, doncs, havíem conegut l'Amazònia, no? En realitat, el que, la realitat és que són pobles que no volen entrar en contacte. És a dir, els organismes que treballen per si són possible, perquè encara hi ha pobles que puguin viure voluntàriament doncs allà, es anomena pobles en aïllament voluntari, perquè són pobles que coneixen la nostra existència, que sigui perquè parlen amb altres grups indígenes que sí que estan contactats, que sí que tenen relació, o inclús doncs, perquè han estat contactats de forma extremadament violenta i s'han aïllat com a forma de supervivència. Per exemple, un antropòleg, que es diu Jules Clastres, que va treballar en 60 amb els guayaquils del Paraguai, que havien estat contactats pocs anys abans, explicava com aquest poble que en un passat no se coneixia o que conegut l'agricultura s'havia endinsat en la selva on havien adoptat una vida com a la banda nòmada dedicada doncs, a la cacera i a la recol·lecció com opció de supervivència. Per tant, veiem doncs, un esquema a la inversa, no? De que nosaltres ens imaginem com a esquema evolutiu que també tot com a moment, no? Les civilitzacions, la seva recol·lecció, agricultura, no? I la indústria, i finalment l'últim estadi que seria el nostre desenvolupament. El millor i el més La segona crítica que dèiem, la primera, doncs, jo que aquesta crítica a aquest model, a aquesta utopia civilitzatòria, és per alguns i pels altres significa un model. La segona crítica és que el que fan, crec jo, doncs, els pobles indígenes en general, és que ens mostren com aquest concepte de desenvolupament, que ens és tan natural i que nosaltres creiem doncs, universal, no és traduïble a altres cultures. Ens mostren simplement amb la seva existència i les seves formes diferents de veure el món i organitzar-se com el que nosaltres creiem universal no és més que una forma possible de ser i d'existir. Això, penso, el simple fet de la seva diferència, si voleu, de la seva tossuda i de la seva diferència, és, des del meu punt de vista, la seva aportació universal. L'existència de diferents formes humanes d'enfrontar-se a la vida, d'organitzar-se o de relacionar-se amb la natura. Per exemple, tornant a aquesta noció de desenvolupament, el simple fet que primer no existeixi aquesta noció entre aquests pobles o molts d'aquests pobles indígenes i segon, que s'hagi de traduir o que les tradueixin per paraules que tenen un altre sentit, ja t'ho està mostrant, no? Primer, que no és l'única opció possible i segon, ens està mostrant un altre significat, un altre punt de vista, si voleu, una alternativa en concret. Per exemple, els Arambut, que viuen a la regió de Madre de Dios, al sud-est de la selva tropical peruana, el concepte de desenvolupament, que no existeix, s'ha traduït per una paraula que vol dir alguna cosa semblant a bona salut per a la comunitat. Un significat, per tant, que mobilitza un altre conjunt d'idees, no? Que per nosaltres mobilitza el desenvolupament. Conjunt d'idees que estan relacionats doncs, amb la malaltia, amb la medicina, amb la cura, i que, a més, aquestes idees de malaltia, de medicina, van més enllà dels conceptes biomèdics que nosaltres coneixem, no? Estan relacionats també amb, com ens podem imaginar, la bona salut de la societat, de la comunitat. I, com deia, mobilitza no? un altre sentit, un altre significat, un altre conjunt d'idees que la nostra noció de desenvolupament que nosaltres que ens relacionem més amb l'economia, amb la política, no? Amb un altre conjunt de sentit. Aquest èmfasi, per exemple, en traduir en termes de salut i malaltia, opcions que per nosaltres són polítiques i econòmiques, ens recorden, doncs, un exemple a Guatemala, el lloc on jo he fet una recerca, que és el lloc de camp, doncs, la població de Reminal, que està al centre nord del país,
on anomenaven la situació de la por i l'angoixa que van viure als anys 80 com a resultat de la violència contra la sorgent que estava fent l'estat, l'anomenen com la gran malaltia, d'aquest període de la violència, per dir, la gran malaltia. I alguns símptomes individuals, encara avui en dia, de les persones són diagnosticats com gran malaltia, no? Com si d'aquesta malaltia que es diu la gran malaltia i que es identifica en aquest moment. Més conegut, no?, sobre aquests conceptes alternatius al desenvolupament, dels quals ens parlava l'Òscar, és aquest ús del concepte quichuada sumat causai, que avui podem dir, que s'ha presentat com a alternativa al concepte de desenvolupament. Un concepte, aquest del bon vivir, que està introduït en la nova Constitució Equatoriana del 2008, encara que els crítics doncs, afirmen que aquest concepte, aquesta llibertat, és utilitzat doncs, com a estratègia política per referèndum. Independentment doncs, de que aquestes visions del món diferent puguin ser desgastades i utilitzades per interessos polítics, l'existència d'aquests conceptes diferents, si voleu alternatius, ens reforça dos de les idees per mi que jo volia presentar. Una és doncs, el qüestionament d'aquest model de desenvolupament occidental per l'estimular sola doncs, l'existència no?, d'aquest poble indígena i l'altra doncs, la importància indígena com a garantia de la diversitat. Una importància que, com dèiem, doncs, ha de ser defensada perquè a la vegada dèiem doncs, que com mai avui en dia doncs, estan patint una ofensiva en els seus territoris davant d'aquesta crisi de recursos energètics. Em sembla a mi doncs, que la seva gran presentació no és una proposta concreta, no? Una alternativa a la nostra manera de viure així, doncs, realitzada en general, per solucionar els problemes de la humanitat, sinó més aviat una garantia de que existeixi la diversitat necessària perquè continuï existint la humanitat. M'explico. Aporten material per continuar imaginant un futur també per la nostra civilització. Un dels antropòlegs més importants del segle XX, que es diu Claude Lévi-Strauss, explicava com és necessària aquesta diversitat per continuar progressant, imposo entre cometes, no? Per continuar junts dintre de la nostra idea, no? Sí, continuar progressant en la nostra civilització. Això ho entenem perfectament si pensem, per exemple, en el coneixement etnobotànic actual dels pobles amazònics i dels seus cicles mèdics, o ens ho podem imaginar amb el que va significar per a Europa el coneixement del blat de moro, de la patata, del tomàquet o del cacau. No? Plantes domesticades amb l'esforç del coneixement, l'experimentació de moltíssimes milers de generacions americanes. Com hagués canviat la història també per a Europa en un més país si tothom s'hagués dedicat a cultivar més el blat, no? Com hagués canviat la nostra. Dèiem, doncs, que qualsevol forma de vida és ja molt valuosa per la humanitat. Però vull acabar posant un exemple d'aquesta diferència i de la seva gran capacitat, no només de resistència, sinó també d'innovació. I parlo d'innovació perquè sovint doncs, associem no, els pobles indígenes com a conservadors, com a garants d'una tradició, d'una ja perduda, no? Per nosaltres, molt més impactant que nosaltres vam tenir en un passat i que és igual que nosaltres ens hem perdut a mesura que ens anàvem amb la modernitat. I tenim molt sovint doncs, aquesta idea. I jo no sé, bueno, parlant, que també hi estarà d'acord, però i els que nosaltres que hàgiu anat allà, doncs la sensació que tens moltes vegades també és de molt de dinamisme, no? D'una capacitat d'innovació increïble, de negociació, d'innovació. De relatives a noves organitzacions, curiositat per noves religions. No sé, jo, com a mínim, la sensació de dinamisme és molt forta. No? I com passa doncs, entre molts pobles indígenes a Guatemala, existeixen doncs, les autoritats locals escollides mitjançant el sistema doncs, electoral
que tots coneixem, però també existeixen el que s'anomena autoritat relacional, sovint homes d'una certa edat, amb uns coneixements, una trajectòria reconeguda per la comunitat. Aquest sistema d'autoritat alternatiu, l'alternatiu en el sentit que existeix al marge de l'estat, ha canviat durant molts segles, no? No és el mateix que estava ni abans dels espanyols, ni quan van venir els espanyols, ni quan venien de la colònia, però el que és important, per mi, per això dir, no és tant que sigui igual a com era abans, sinó el fet que continuï, existint, que vagi innovant, que existeixi aquesta capacitat d'autonomia, que veieu, i de poder pensar, no?, que l'autonomia existia, no ho sé, d'alguna manera, les coses que venen a fora de l'hospital. I aquesta, dèiem, doncs, aquesta de sistema d'autoritat alternatiu continua existint, malgrat que no hagin estat reconegudes per l'Estat, encara que ara, com en Amèrica Llatina, amb aquestes constitucions, no, també que no es pot parlar de l'Indalusca, comença a obrir-se una escletxa, de moment ja diuen que hi ha una bretxa entre el dret, no, i el que passa, no, possible que quan hi ha el dret es comença a pensar, doncs, en com incloure, doncs, la diversitat dins d'aquestes idees ja del segle XIX d'una externació homogènia, no? Els indígenes s'havien d'eliminar i no també entrava com a ciutadans, doncs, massius, no? I no indígena, doncs, i de buscar. Doncs deia que continuen existint, malgrat, doncs, no haver estat durant molt de temps reconegudes per l'Estat, malgrat també l'atac sistemàtic en contra d'aquestes formes de vida. Doncs en els últims 10 anys, per exemple, moltes de les anomenades alcaldies, moltes de les anomenades alcaldies i municipalitats indígenes hereven aquestes alcaldies i municipalitats indígenes que estaven als municipis, no? A part de la municipalitat, que era, doncs, el sistema electoral, que hi havia aquesta zona de l'administració indígenes, que eren hereven institucions colonials, però que, repeteixo, seran de certa autonomia, que els indígenes us havien desaparegut. En gairebé tots els municipis en quedaven molt poques. I les que havien quedat s'havien quedat reduïdes a la seva funció religiosa, perquè, com a físic està, no havia format en el sistema de la socialia, i la socialia, a la punta de la dona, de la dona d'una imatge que l'ha passat, doncs, també, de l'entès, una de les empreses. Doncs, gràcies, no?, a, doncs, el suport d'algunes organitzacions indígenes, a la visió d'aquestes autoritats que dèiem que havien quedat, no?, al marge del sector de l'Estat, i també, doncs, a un marc legal i expansiu en aquest aspecte, doncs, han de sorgir, no?, que estan en 1939, i la idea que apunten alguns autors és que, davant de les múltiples formes de violència que pateix avui en dia a Guatemala i els problemes també per la gestió dels recursos naturals, aquestes institucions interpretades, no, aquestes alcaldies indígenes interpretades, aquestes municipalitats indígenes reinterpretades, poden ser nous llocs de governabilitat en una necessitada a Guatemala. O sigui, no, després, si voleu, en el segon debat, doncs, obrim els primers que poden. Acabo, doncs, de dient què podem aprendre dels pobles indígenes, no? Jo crec, doncs, l'obvi, no?, el que hem dit aquí, altres formes de viure, evidentment, altres formes de viure que podem conèixer, però també un efecte de quan comentàvem aquesta serrada, que és aquesta capacitat que tenen altres, no?, després de l'enviall de nosaltres mateixos, de comparar-se amb nosaltres mateixos i de ser capaços d'entendre'ns millor de nosaltres mateixos. Un antropòleg molt conegut, que es diu Malinowski, doncs deia que mai la dona mai podia arribar a la màxima crítica de conèixer d'un mateix, no?, conèixer de tu mateix, es diuen, i no sortim dels estrets marges en els quals hem estat criats, no?, hem estat educats, no?, que no vam ser de... I ens traiem també els marges lligeres en els quals hem vingut aquestes lligeres culturals. Ens serveixen, doncs, de mirall, també, deia, per entendre
millor a nosaltres mateixos. Finalment, i el més important, és que crec que serveixen per que no creiem que les nostres institucions, els nostres costums i les nostres creences són les úniques. I ara endavant, endavant. No bé, mal. Ja m'ho imaginava, no, som companys de despatx, però parlem d'altres coses. En fi, estem d'acord amb la catàstrofe de la situació universitària, en fi, catàstrofe social, etc. Però ja m'ho imaginava que podria coincidir també sobre això. Vinga, la primera qüestió que jo volia dir és que la idea d'una Jerusalem celeste a la Terra ha fet dia en els últims 500 anys i una de la catàstrofe de la Terra. Això pot tenir una lectura religiosa, una interpretació religiosa, això pot tenir una lectura racionalista, que és com se, i republicana, que és com se'l presentàs. De fet, fins i tot si agaféssim en concret el que és Jerusalem avui dia com a ciutat, diguem que entre un determinat judaïsme que és el seu, un determinat cristianisme que és el democràtic i el xinoamericà, i un determinat islam literalista i dualista, el resultat és que la pobra ciutat de Jerusalem està bé. La materialització de la Jerusalem celeste a la Terra és una cosa que mai se'ls va dir als cristians clàssics. Això enllaça una mica amb el que ha explicat ella des del punt de vista de l'antropologia. Una de les coses que al llarg dels anys he anat a fer història és que, de fet, els humans, amb la nostra feblesa i amb la nostra imperfecció, mai arribem a estabilitzar sistemes que es puguin presentar com acceptables o molt acceptables, i quan ho aconseguim fer, no dura gaire temps. O bé perquè el bon príncep s'enamora excessivament i no toca, o bé perquè hi ha un súbdit que decideix exercir la seva llibertat, que és fent el que no toca, demostrant, per tant, que és perfectament lliure. El resultat és que, quan creiem que més o menys les coses les tenim, com deia en general, no parant i natal, hi ha alguna cosa que es necessita. Dit això, que em sembla una introducció pertinent, bé, jo diria que la malaltia de la que patim actualment a l'Occident modern, l'any 2015, és la universalista. És a dir, tractar de fer passar la nostra manera de fer, tots els seus encants i tots els seus inconvenients heredats pel temps i batalles internes, tractar-ho de fer passar per la solució de la Jerusalem. Mireu, jo us faria només una breu al·lusió a la situació d'Àfrica en general, és a dir, com ho veu un especialista d'Àfrica i després d'anys. Sembla que fa 20 anys o 30 enrere, jo era jove, per tant, més ingenu, i volia alguna cosa altament esperançadora. No. A finals del segle XIX, a la zona dels Caranga, anomenat Xona, centre de Mozambic, Zimbabwe, es va fer popular una cançó, Yelele, que deia Yelele, la terrissa malcuita ha arribat. La terrissa malcuita som nosaltres, és com el porc, posat el porc que no s'ha acabat de fer. No? Diu Yelele, quan topa les altres terrisses, les rebem a totes. Yelele, preparem-nos, perquè ara no és la gent. Sé que no és molt fort, però és el que alguns sectors són el que estava a finals del segle XIX. Probablement, com a historiador,
ells tenien moltes coses criticables en la seva organització i la seva manera de fer. Però no sembla que les coses no els hagin millorat molt des de la manera del seu govern. Ara bé, si agafem allò que sembla important en l'Occident modern, que és la macroeconomia, els indicadors econòmics, aquests que preocupen, el motor, la macroeconomia, etcètera, tal, van bé o van malament? Com? Des del 2000, en macroeconomia, la qüestió d'importació-exportació, home, el producte interior brut africà està oscil·lant entre el 4 i el 9% de creixement. Se situa a hores d'arriba un 7 i es preveu un 4,5-5%. Si no, de què? Els BRICS, Rússia, Índia, Sud-àfrica, Xina, estarien intervenint a Àfrica. Perquè tot va malament. Tot no va malament, ni tan sols en termes d'unitat. Per tant, l'altra qüestió és si efectivament hi ha desenvolupament. Que s'incrementen les autopistes, que milloren les vies fèrries, que no s'ha de ser. Que hi ha menys guerres que les dècades dels 90. També n'hi ha unes quantes, de bastant mal. Però, diguem-ne, no arriben a la dotzena dels anys 90, que és quan el Banc Mundial va demanar als estats africans, que són molt fràgils, de privatitzar salut, privatitzar educació i reduir els efectius de la policia i de l'exèrcit. El resultat va ser la dècada més fastuosa en guerres, fugues i desastres que ha tingut Àfrica al llarg del segle. I tan sols els 10 primers anys de la colonització van ser tan bèsties. Per tant, això ha quedat enrere, almenys en part. Però el desenvolupament, per què s'utilitzen els beneficis que s'obtenen, inclosos els salaris, de la gent que treballa en l'explotació del petroli o en els diamants a través de les multinacionals? És a dir, en general, jo ho diria per millorar la qualitat de vida, no per altra cosa. En un poblet poden fer una clau de vida. En un barri d'una ciutat poden obrir una petita biblioteca i una mena de centre cultural. I quan a vegades vaig a casa d'algú d'ells, diguem qualsevol dels països en els que treballo, i jo, presumint, tinc el coneixement de terreny, surto un moment al pati, si hi ha pati, doncs, per deixar. Hi ha algú que amablement m'agafa de la mà i em diu no, ara no. I em porta per dins i em porta com un lavabo. Mireu, si agafeu els manuals de l'economia moderna, això no és desenvolupament. És el que constaten els nostres antropòlegs de l'equip. El que passa és que això, evidentment, no ho diuen ni les observes ni les observes. Això és una mentida, és que ells no ho deixen mai, i en cap de les famílies que la pel·lícula de l'educació que s'ha desenvolupat. Hi ha una cosa que sí que està en ascens i que és important, només en faré una breu al·lusió ara, i és que en aquesta Àfrica, que va malament, però no tan malament, com en nosaltres, com en nosaltres, és que als anys 60 i 70, quan jo vaig desembarcar a Àfrica, els profes i els estudiants més inquiets eren massistes. Als anys 80 la cosa va començar a cantar, i als anys 90 i 2000, a totes les zones d'Àfrica Oriental on hi ha Islam i a tota la sabana de països sahelians, la gent més inquieta no és musulmana, perquè ja ho era, però s'han fet islamistes. Lectura literal del Corà, lluita contra elements sospitosos de tradició no musulmana, sinó pagana, animista, etc. I això, diguem-ne, ha anat
donant els resultats que finalment ha donat. Podria haver les crisis de Sahel, com és el cas de Mali, Níger, o un mica més enllà, etc. Probablement aquí ens trobem amb un factor específic de la història. I és que mentre que totes les societats humanes tenen un fort nivell de violència, més o menys una violència regulada i tipificada, Àfrica durant 400 anys ha patit una violència peculiar. En àrees mandil, a l'oest africà, això en Bambara, en Dinka, en Soninke, s'anomenaria Fanga. I Fanga és la força pública, és la legitimitat que donen les armes i el punt poder físic o civil. Això ha deixat un rastre de l'ús. Ha allunyat els homes dels camps de treball i dels llocs de producció. Ha degradat a les dones relegant-les des del punt de vista social, deixant-les molt en segon terme. I ha acotat els espais de tal manera que la política té exclusivament en mans dels homes. Doncs bé, l'impacte de la Fanga encara és perceptible avui i certament no ha estat l'opressió colonial i el sistema modern totalment disfuncionador el que pot reduir una Fanga. Per això, de tant en tant, esclata la violència a nivell extrem si els poders tradicionals que encara sobreviuen no aconsegueixen frenar-ho abans. Dit això, jo crec que passaríem a parlar de les alternatives africanes, si és que realment. La primera qüestió que jo diria és que mentre en el món amerindi, que jo només he conegut fins a refilar a la vall del Cauca, vull dir, alguna zona de Mèxic, no hi ha el que podríem dir una Àfrica tradicional pura, entre altres coses perquè Yemen, fa 500 anys, no sé ni què, van trepitjar l'Europa, van començar a fer frontera amb els occidentals. Aquest tipus de frontera, que al segle XV i XVI encara era variat en el tipus d'intercanvis que es feia, al segle XVII, XVIII, XIX va ser una monstruositat d'extracció de gent per fer de mal o d'esclava. Per tant, no hi ha, del meu coneixement, encara que jo vaig fer el pròleg d'una obreta que es deia Pobles contra l'Estat, o Pobles al mar i a l'Estat, i jo li dic un bonic. I no vaig fer el pròleg, no vaig defensar. Però jo, com a estudiador i com a observador del temps present, ja sé que no. És que a Àfrica no en tenim de pobles al mar i a l'Estat. Tots estan dins de l'Estat i tots estan filtrats per l'Estat. Ens agrada. I malgrat tot, les tradicions hi són. Es podria dir d'elles com el diàleg entre, suposat, entre l'erudit i el pagès de lletra. Potser crec que les meves existen. Senyor, no. Però de dos anys. La tradició ha desaparegut, però a veure-la ara. I assenyalaré que, en qualsevol cas, si el que l'Occident modern pot oferir avui, any 2015, és la unió existencial en la que estem. Inclosos la gent que és religiosa, ja no parlem molt. La veritat és que l'únic que podem fer un camí són. M'explico. La crisi produïda aparentment entorn a Xavier, bé, jo estava a la PJ,
ja a París, jo havia llegit bolins i etcètera, i còmics, i era l'època. Però si això és el que podem oferir als joves, és poc, realment. D'alguna forma, podríem pensar en el que deia un afroamericà, que hagués de ser mort per noi, a Martinica, en el seu discurs sobre el colonialisme, quan deia què has fet a Europa? Has extirpat l'arrel de diversitat. I ara has obert la ruta a l'arribada imminent del bàrbar en la cultura. Diu, aquella hora que no té retorn. No és l'hora del bàrbar més extrem, de la teva el bàrbar arriba. Bé, això és el que la colonització li ha ofert a l'altre també. Allà, durant 500 anys, els mestres de saviesa, homes i dones, han hagut d'automarginar-se o amagar-se a Àfrica. Perquè tots els poders negres esclavistes i després els poders colonials i després els estats independents, els mestres de saviesa els han fet mort. Fins i tot els homes que podíem anomenar sacerdots, és a dir, de les tradicions normals i corrents, han molestat. És el que s'anomena l'exili dels Bendi, en termes bendi, els mestres de paraula. Aquella paraula que no pot ser manipulada i que no pot donar. Deia el bisbe Zacaria Amoïno, després de la Guerra de Angola, no hi va ser any 2003, deia sí, diu, com m'heu preguntat, el desminat de les carreteres a l'altiplà central angolès avança aquí. La veritat, la gent segueix sent portada de cames, de mans. Però, diu, el problema més greu és qui desminarà les ànimes després de 30 anys seguits de violència estiu. Si això només fos el resultat d'una guerra, una revestia, una guerra civil, però són 500 anys de violència, és molt de temps. No hi ha indígenes a Àfrica. Des del president fins l'últim individu d'un poblet al bosc o a la sabana, tots són africans i tots són indígenes. Tret de l'anomalia de Sud-àfrica, no hi ha una instal·lació important, massiva, d'occidentals en territori. Durant 40 anys, entre el 1960 i el 2000, insistent, els ideòlegs liberals i els ideòlegs socialistes han anat repetint una i altra vegada que havia de desenvolupar-se. La millor via seria la socialista o la millor via seria la democràtica. El fracàs més complet va ser als anys 90. Ja no hi havia blocs, els soviètics havien desaparegut, per tant, ni França ni Estats Units cap estat del nord donava per ells. Va passar perquè els americans els tornaven amb molta dificultat i molt poc. Perfecte, el Banc Mundial va dir això millor. Aprimin l'estat perquè l'estat que tenen vostès no s'ha fet res. I apliquin una política de privatització. Les poques coses que podia oferir l'estat modern van desaparèixer. Ja ha estat una dècada de guerres més brutals que hi ha hagut.
Això ha donat un resultat. De manera sorprenent, divers, suposadament de dretes o suposadament d'esquerres, almenys en el discurs, la pràctica no és un resultat. Resulta que, a partir del 2000, una miqueta abans, però molts al 2000, 2003, van descobrir les autoritats tradicionals. Abans, en termes marxistes, se'ls anomenava caudals i retrògrads d'explotadors. Depèn des de quina òptica teòrica com se'ls anomenava. Però autoritats tradicionals. Mireu, autoritat, no sabeu millor que jo, no es conforma amb poder. Poder és un exercici de fet. L'autoritat implica legitimitat. És un exercici que no es pot fer fora de la legitimitat. I la legitimitat arriba per l'autoritat. L'estat modern a Àfrica no és més. Té una certa legitimitat. M'explico. A diferència dels colonials, que si no pagaves l'impost penjaven l'exèrcit i et cremaven la població, o se t'envien a la gent perquè no vaig forçats. I el meu coneixement, cap dictadura africana, per sagnar que hagi estat contra els seus opositors, no ha fet això amb la seva població. Aquest punt de vista, això és un al favor dels estats. Que són menys ficcions. Els africans són molt difícils, són poc progressistes, són poc violents. Són accidentats, procuren crear un marge de seguretat, però petit, discret. Comparat amb nosaltres, que no parem de tribunar des de fa centenars d'anys, els africans estan enterrats. I no tenen la consciència de treball, no com maledicció, sinó pel que considera el sistema mundial. El valor màxim que els humans poden ser. Per això estem pujant en l'aire al planeta. Des d'aquest punt de vista, tenim textos del segle XV i del segle XVI, referits als africans, que ens diuen podrien fer fins a 3 i 4 collites, però són mandrosos, previsosos, diuen els textos. Però després, normalment, els autors portuguesos, que eren colonials, però no els portuguesos, se n'adonaven del que acabaven de dir, reflexionaven i deien, però esclar, potser no és únicament mandra. Potser és que com que aprecien molt parlar entre ells, fer celebracions, rituals i festes. No dediquen al mateix temps que nosaltres. Nosaltres estem realitzant l'utilitat. Volíem l'abundància material. I probablement els joves més coratjosos alguns se'n van fora a les ONGs perquè aquí ho donen. I l'altra variant de joves coratjosos vull acabar matant gent a les cantonades grans. És un mal negoci. La realització del nostre somni modern deixa molt de gust. Mireu, aparentment, Àfrica està ben integrada en el sistema econòmic mundial modern. Té estadístiques, macroeconòmicament van bé, almenys ja de tots els altres que estan en crisi, reculen menys. Però el cert és que tant les ciutats com els camps i les xarxes comunitàries de protecció funcionen en economia. És l'únic que explica que, malgrat la pobresa, és a dir, els barris perifèrics de les grans ciutats africanes,
la Girona. Funciona. Els africans que arriben aquí a Europa, enviats normalment pels seus grups familiars i els seus parents i els seus amics, guanyen diners, puguin enviar entre el 40 i el 60% del que guanyen, en detriment de la seva pròpia qualitat de vida personal. Perquè els seus grups a Àfrica milloren. I milloren no comprant maquinària, és cert. Evidentment, amb els informes que podrien fer al Banc Mundial, ja els agraïm d'alguna i però la pràctica, és a dir, el que fan és molt clar, milloren la seva qualitat de vida. I dediquen el màxim de temps i espais a estar entre ells, a parlar, a reflexionar. I des del punt de vista de les institucions tradicionals, moltes de les grans institucions, la monarquia del Moronava i el Lanús, o la Calaca, el rei dels Ganda, el Wanda, o la dels meus amics clans, que no han tingut mai un estat a plena zona equatorial densa, de bosc dens, els passat, que tenen els Bambombo, i els servidors de la unitat, que són reis vius. Heu sentit parlar d'un partit? Un Bambombo és un ofici. I a nosaltres hi vam anar amb la reina catalana. Els vam cristianitzar, que es mirem molt bé, i al damunt de la seva gran roca sagrada van col·locar un ateu que sembla el Cristo de Portugal al damunt de l'Iglesia. I malgrat tot, protestants catòlics, en algun de la zona secundària que són poc humans, segueixen practicant els seus rituals i segueixen la comunitat quan hi ha una mica de la comunitat on hi ha un deixat. No és la tradició africana esplendorosa, però és la tradició viva que filtra per tot arreu dins del sistema modern. Per què haurien de ser modernitzats? Home, per millorar els forats a les carreteres i evitar que els cotxes es destrossin en molt poc temps, això sempre es pot millorar una mica, i per aconseguir que no hagis de sortir de moltes universitats africanes carregat de temps per arribar a una altra universitat en què puguis connectar-los i enviar els correus electrònics. Però no massa més que això. Des d'abans del 2000, Nelson Mandela, el metge del president de Sud-àfrica, han parlat de renaixement. Han parlat d'un renaixement molt fet de desenvolupament econòmic, de pactes amb el nord, amb entitats públiques i privades amb el nord. Però amb una cosa constant, no hi pot haver cap suposat desenvolupament regional que no recuperin valors i tradicions clàssiques africanes. Perquè sense això, deia Mandela, no hi haurà més pobles africans. Hi haurà negres occidentalitzats i negres. Aquest és el retorn dels reis. S'ha parlat de retorn dels reis al llarg del 2000, i els reis tenen una acció simbòlica. El rei és el punt d'intersecció entre la jerarquia humana i la jerarquia cosmica. Per això està carregat d'intensitat sagrada. Això què és? Això és ara. Històricament, tant pel marxisme per l'independentisme com per l'islamisme jihadista ara, que són dues variants d'unides. L'una directament occidental, l'altra occidentalitzada. És l'eix del bé, és l'eix del mal. Recordeu aquell que hi ha com una realitat que parlava de l'eix del bé contra l'eix del mal? I com anava a les eleccions, com a prototip
Si això és el que es pot oferir, no ho tindrem massa dur. És a dir, de fet, l'islamisme, com el judaïsme modern, van contra els interessos bàsics de les persones. Perquè així seguim aquestes motos d'estudiants. No demanem la germana de l'Israel, que Àfrica no la vol. Només un gentilent d'anar per casa, que és prou serrada, que és prou consistent. I sobretot, hi ha una tentació que penso que caldria evitar, i després ho discutirem, però no intentem, com alguns amics meus, un dia van descobrir que el que calia era africanitzar l'Europa. No som africanitzables, de la mateixa manera que els nostres amics africans, no som europeïtzables. Podem pactar coses dels altres, les podem integrar, les podem adaptar i fer nostres, però dins d'un propi esquema que s'ha desenvolupat durant mil·lennis i que feliçment ens fa diferents com una riquesa més de l'espècie. La solució no és ara imitar els africans. És a dir, coneixem com es comporten, deia la Gemma, és a dir, podem aprendre moltes coses, podem adonar-nos que hi ha moltes altres vies de sortida. Però no una imitació burda, perquè això ens faria molt mal. És a dir, hem de partir de l'individualisme que tenim arrelat no únicament des de temps moderns, sinó que abans de l'era cristiana ja tenim tendències individualistes crudes. I hem de carregar en aquest desastre del progressisme que ens acabarà amb el que era tot. Perquè no podem passar d'un dia a l'altre carregant-nos la idea compartida de progrés. I l'únic que hem de fer és anar-lo donant una mica a veure si el progrés se'ns queda una mica bon xai. Moltíssimes gràcies a tots per les nostres reflexions. Unes més des de la perspectiva i l'experiència d'Amèrica, no? I dels pobles afroamericans, i l'altra més des de la perspectiva africana. Ha estat realment molt, molt suggerent i molt interessant. Tenim ara, com sempre, una estona d'uns 20 minuts, 30 minuts per preguntes. Normalment el que fem és agrupar unes dues, tres qüestions, interrogants, comentaris, i després retornem sempre a la taula perquè una mica contestin. Si sembla, doncs anem agafant algunes d'aquestes preguntes. Sempre costa de trencar el gel, però en el moment que passa, això és imparable. Val. Una, doncs endavant. Quin ressò troba el que ens han compartit aquest testa en els ambients en què treballen, viuen, comparteixen els seus coneixements profuns i les seves idees? Quin ressò troba? I la segona seria, a mi m'ho pensa molt quan vostè ha dit que quan quan l'Estat o el rei que governava apretaven tant el poble que vivia intrahumanament a nivell sanitari, a nivell educatiu, a nivell, etc. Tenien guerra terrible. Jo quan volia saber una mica què penso del que vivim ara aquí a Europa. Jo us podria respondre, mirem la Gemma, jo que fos la sort del 96, anava acompanyant a dones indígenes i va anar a mi per fer molt perquè des de la mentalitat de la científica, i bueno, va ser un instrument bestial i que ho recordo. I va ser perquè una vegada anar al setembre a fer la conferència, les dones indígenes explicaven tota la seva desgràcia, ja que deien com que si hi ha les indígenes, són les persones. I això per primer moment ha d'anar-hi, per a mi, a ser anys de la nostra.
una mica d'esperança, per sort està aquí, ahir de prou dos cintes no deixat a mi pel·lícules, que a mi que em sap molt de greu, perquè Àfrica, que també és un país que ha estat espollat, i quan hi haurà aquest mínim d'esperança que es pugui alliberar del nostre adolescentisme. Gràcies per les vostres preguntes. Era la qüestió del ressò que té amb aquestes idees en l'universitat. Doncs jo diria que entre els grups de recerca on treballem dintre dels nostres àmbits, no? De les nostres disciplines, treballar amb suport també amb estudiadors, doncs sí que circula, no? El problema o la veritable qüestió és la com que sempre ens preguntem i a més en els projectes sempre ens demanen de com aquestes qüestions surten a fora doncs, de la societat, no? I també inclús el que ara està molt de moda en l'acadèmia es parla de la interdisciplinaritat, no? I la, bueno, que potser entre antropòlegs, per exemple, doncs sabem, ens podem llegir alguns nens i nenos, doncs, més o menys anem, no?, cap a un camí, sobretot si treballes en una mateixa àrea, com en el cas d'Amèrica, no? Saps el que està circulant. La qüestió és això, com comunicar-te millor o com dialogar amb economistes, com dialogar amb politòlegs, no? Com dialogar doncs, amb altres disciplines que també estan treballant en aquell terreny i que no tenen per què llegir-te, no? Com fer-te escoltar, no? Perquè si no, doncs, bueno, el que dius es queda en el teu àmbit i sí, i tenim uns discursos que s'interessen, per mi sí, però com que hi hagi un ressò directe amb altres disciplines com amb com en la societat, no? En general, i és complicat i per això doncs està bé a vegades, bueno, aquest està bé, no? De la divulgació de xerrar-nos en altres àmbits que ens puguin més la diversitat o els llibres. Després, sobre la qüestió de les dones indígenes, jo també he treballat amb dones indígenes i és cert, doncs, bueno, aquí jo volia doncs, també transmetre d'aquesta, com insistir, no? Doncs, d'aquesta capacitat d'innovació. També, no? Però és interessant, perquè si no, que tenim com una idea associada a la tradició, a la tradició de la tradició, i ara també doncs, aquesta capacitat organitzativa. A més a més, és cert que les crec que les dones indígenes de anys, no? Que és la planta i ara també, i no s'han de repartir bastant, un cicle bastant capitalista, Amèrica Llatina, no? Veuen, i estem necessitant quantitativament, encara que també, perquè hi ha uns cursos d'organitzacions de dones, alguns diuen que són dures per accident, però en tot cas hi ha una mica de diferència, no? I aquesta qüestió que deia, la que deia, que ens deixem els indígenes, són les persones, doncs és per, bueno, és per això que deia, no? D'aquesta exclusió, no? I aquesta impossibilitat de conseqüències pràctiques, però també en teòric, de ser indígena i ser ciutadà. O sigui, el ciutadà era més homogènic culturalment, aquesta dificultat que reconeixem també de portar una estatació diversa, no? I que no només és l'únic que no? O sigui, no tothom ha de ser homogènic culturalment i que hi hagi una diversitat, una formació que es treballa. A més, el nivell doncs, de l'estat, no? Doncs hi ha un nivell d'estat, doncs hi ha un col·lectiu racista on els indígenes havien de deixar, havien de convertir en ciutadans i era impossible, no? I no es podia imaginar ni pensar ser indígena i ser indígena. I llegeixes els autors, no? Hi ha racista, doncs de la dona, un indígena que té un interès molt indígena. Hi ha una dificultat per imaginar-se com a cosa i l'altre. Per tant, doncs aquest càstig o aquest racisme també, no? El que hi ha a l'Amèrica Latina, per suposo doncs, que aquesta senyora digui que doncs, són indígenes, que són persones. Això fa també
que en diferents moments, per exemple, els censos, la població que reconeix com a indígena va dir, no, depenent del significat negatiu o pejoratiu és aquesta autoidentificació, perquè indi, indio, no, és una molt pejorativa en molts països. I si encara que parlin de llengua indígena i que se l'estima d'una comunitat, i les identificats s'han identificat com a cantarols, no? Que un lloc, clar, és una identificació qualitativa i negativa. Això no sempre és així, ara amb alguns expandides, i ara es parla de la indigenització, el respecte de l'Amèrica Llatina, els rurales, o bueno, el futur, l'indigena sorgeix ara com un element també antic nacionalista, diferenciador, no? De Europa, no? Per ensenyar d'altres països i agafa una importància moltes vegades simbòlica perquè no es tradueix sempre en un aspecte de separació, etcètera, però sí com una importància simbòlica que fa que en alguns llocs sigui una identificació més establida, més maca de les identificacions. Sí, jo penso que sí, a termes interns, és una proximitat amb els nostres equips, de tot això és normal. El que treballem amb persones, per regions, sobre anell, altres treballem sobre àpid, està molt clar, vull dir que és interessant veure com pensa un politòleg, un especialista en ciències de la comunicació o un economista. I amb el temps d'anar treballant, és a dir, anem modulant molt les nostres funcions, i per tant, això ja és una cosa. En termes pròxims i familiars, no sé, per no necessàriament, a vegades sí que hi ha coincidències, altres vegades no. En general, jo diria, en totes les qüestions del pensament, més concretament, en l'àmbit, d'una banda, de les raons que es poden aportar, i en una altra, que és la força de l'esperit, la descendència no és necessària. Això és una cosa ben coneguda. Jo crec que les societats individualistes com la nostra això és molt bo. El que sí que s'allaria en tot cas és que la universitat, la meva experiència curta a universitats americanes, si hi ha Campo Santo Domingo, Haití, Mèxic i el cas de Colòmbia, aquests debats van a bon ritme al camp. No és una qüestió minoritària que podem fer com aquí. És dir, de gent és motivada, és dir, que forma part d'una comunitat petita, com és ara, diguem, el cristianisme catòlic, etcètera. No. És dir, és una cosa oberta en la que entra a debat des d'un indígena fins a un afrodescendent gent de la majoria criolla, no sé, o mestissa, sí, a Mèxic, a l'Andalus, tot això. Però, en qualsevol cas, i en el cas de les universitats africanes, el més sorprenent és que tu pots anar a una inauguració solemne de curs i resulta que pots plantejar un debat obert, en un anfiteatre de 300-400 persones. És a dir, amb els ponents pots anar acompanyat d'un rei Déu, diguem-ho, més assegut, si de Déu o si no. Pots anar acompanyat d'un filòsof contestatari d'aquests que es carreguen tot el sistema modern i pots explicar que la incorporació del sistema modern a Àfrica no és massa recuperable, vull dir, perquè acaba empitjorant el que hi ha anat malament durant 500 anys. I el debat són de dir, són discurs. M'explico, és com anar a un enterrament o a una festa. Hi ha gent amb texans i hi ha gent amb corbata, perquè no t'ho va fer. Per tant, sí que aquestes idees penetren. Penetren de manera desconeguda, és a dir, no se sap mai quina força fa en cada individu i en cada grup. En tot cas, es podria dir que
com si Àfrica s'ha d'alliberar del nostre etnocentrisme, certament nosaltres hem fet mal perquè a les universitats africanes hi ha un corrent majoritari que és etnocèntric africà. És a dir, com a moviment de reacció, volen fer doncs, una ciència social. No? És una sortida? No, no és una bona sortida, però és comprensible. Però al costat d'això, hi ha projectes, vull dir que jo veig que més o menys es van plantejant a llocs diversos, per exemple, d'aparició d'universitats privades que acabin sent reconegudes per les universitats africanes, universitats de tradició. I per entendre's, una universitat en què hi ha bons professors de matemàtiques, d'astronomia i de filosofia, però tenen una característica. Només poden exercir allà si són tradicionals. I per tant, si són creients, gent amb perspectiva metafísica, estiguin incorporats o no, a l'islam, cristianisme, etc. Tots estudiants igual. Per què aquesta condició? O no, perquè el 99,99% de universitats que tenim a tot arreu són modernes curioses. És a dir, per què no podries tenir una universitat privada? Això està plantejat. Posaré una universitat d'aquestes característiques a Dakar, una altra a Johannesburg i una altra a Dakar. Per tant, la idea és el debat que hi ha, per exemple, a Amèrica i a Àsia sobre el que se'n diu la decolonialitat, és a dir, com descolonitzar la mentalitat, és a dir, com sotmetre a crítica, és a dir, el pensament modern, dualista, separatiu, etc., que s'ha imposat a tot el món, això va endarrerit, almenys va endarrerit en la consciència de que estan discutint això, però de fet ho estan discutint. I el que passa que no estan ben connectats amb els grans, amb el sacralart i tot això. I per acabar, dir sobre aquestes coses que heu preguntat, què dir del present d'Europa? Home, com a europeu em preocupa, és a dir, molt. És a dir, com a català, com a Cambòria, que és el sacralart, i com ho podeu fer? I com ho podeu fer? Per què? Perquè en contra del que deia un president del govern espanyol, ja que va dient, no va dient, ni a Espanya, ni aquí, ni allò. No va dient, no va gens bé. Aleshores, el respecte a la diversitat de cultura, a saber que és un primer pas, perquè ja no és tant la tolerància com el respecte. Et recordeu aquella cançó del Front Pompeu? Bueno, en la versió adulturada, no la versió autèntica, la versió autèntica és més malaltada que les sols, que les anys. No, agafem l'adulturada, perquè ja està bé. I a tots els germans, i a tots els germans, i a tots els primera consideració. Deixeu de veure els africans que tenen aquí nosaltres com pobres, negres i migrants. És a dir, personatges humans. No ho dic. Són amb tanta sangre de reis com els gitans. És a dir, tenen cultures vives mil·lenàries darrere d'ells. Una altra cosa és que generalment són molt joves i, per tant, els falta reconegut, els falta experimentació, etc. Però, fins i tot els aparentment més caradures envien una bona part dels seus salaris quan tenen un dit cap a la seva gent. I mantenen la tradició. Jo he vist a l'illa d'Eivissa que hi havia pocs africans que se'n va morir. Doncs van solucionar el problema en 24 hores. I van organitzar el taüt i el van enviar per via aèria a casa. I alguna persona que acompanyés el taüt
per presentar el pèsol perquè no hi havia cap família. I això és una indicació, diguem-ne, no utilitària. I això forma part d'un pensament no utilitari. I una de les coses, una de les batalles que hem de fer de manera urgent però sense pressa, és combatre l'utilitarisme. Però només es pot combatre l'utilitarisme des d'una perspectiva molt ampla. Jo us diria, si no, què podem fer? Hi ha dos cercles. Un cercle majoritari, menys, una mica clapador, que és el dels nostres amics i col·legues racionalistes a la universitat, aquests que creuen que la raó la tenen ells. No, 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 no. Això és un tipus de raó. Hi ha d'altres. Hi ha tantes raons com cultures i com moments històrics de cada cultura. Però, més enllà d'això, sí que ens podem posar d'acord amb ells. En què? Sobre els efectes. Perquè els efectes els observem en els nostres fills, en els nostres nets, és a dir, en el dia a dia. És a dir, veiem el que no va. I a partir d'aquí podem davant. On està la diferència? Jo crec que aquí juguem el partatge. És a dir, si la majoria dels que estem aquí som cristians, d'àmbit tradicional de l'estat. I la vocació de la nostra perspectiva no sofreix a l'univers. I per tant, la porta que estem ajudant a obrir és una porta per respirar. I un dels problemes dels nostres joves és que si estan molt ocupats o tenen feina, tenen una sort de tenir feina, estan tan entretinguts per mirar-se que no s'adonen de que en realitat no té res a passar. Però ara sí s'atura. Per jugadors, se'ls porta a la depressió o poden marxar cap al primer a l'estiu de l'any com a alternativa social. Per tant, jo us diria, ajudeu a pobles indígenes, ajudeu a els habitants que estan aquí i a fora, però no fugim d'escola. La feina central la tenim aquí. Perquè si aconseguim reorientar una mica, no dic mirar cap a orient tot el temps, com deia Baruch, el profeta no va existir mai, però el seu poema està molt bé, és mira cap a orient, que és un poble. Si aconseguim reorientar una mica aquest occident modern, serà un benefici per tots els pobles de la terra. I el primer el vam explicar per què hem fet una ruta falsa de sobre hem embarcat a la majoria de la gent dels altres pobles d'una d'aquesta ruta. Però jo penso que això cal fer-ho, és urgent, no podem fer-ho fer això. Però això ningú no sap ni el dia ni l'hora. Sí, i per tant, hem de fer el que cal fer, i ho sabem. I penso que un dels problemes que hi ha hagut durant molt temps és que els nostres joves, més voluntaris, amb més bona transformació, han estat sense saber fugint de sol. Perquè creien que com l'objectiu era la revolució, i aquí no hi havia béns materials i voluntats que li anaven a la. Això s'ha de nosaltres som molt, estem molt més en el seny dels indígenes americans. Ells, com a mínim, no estan tan solitats. Ara, és veritat. Nosaltres podem morir fars de la seva salut. Hi ha una pregunta més. Tindríem marge per una segona, però ja està. I dues, i tancarem aquí, endavant. Sí. La influència de la tecnologia i els socials, el moviment, i de l'internet. Això
gairebé no passant, no se'n van parlar tot amb dignitat. Llavors, un d'Espanya, un d'Alemanya, un d'Itàlia, un de Polònia, avui en això també aquí serà. Era l'influència del sol. Aquí hi havia un altre món, Bueno, no serà una aportació, no? Jo penso que el pal de Pallés en qualsevol àmbit de la vida, que és la informació, és a dir, el coneixement. El coneixement, informació, divulgació, el que seria el fruit de la qüestió. Esclar, per trencar aquest esquema, aquesta preponderància, prepotència occidental, per deconstruir, no?, aquesta filosofia eurocentrista. Per deconstruir això, penso que s'ha de divulgar. Però ho han divulgat. Els mitjans de comunicació, diguéssim, convencionals, malament. Malament per què? Doncs perquè estan comprats per les multinacionals, per tant, per una qüestió d'interès econòmic, no els interessa comunicar i dir tot això que estem dient, que estem dient en altres àmbits. L'any 2000, precisament, no recordeu, va estar el Carlos Saralegui, que va ser el premi al tot el tema de Holanda, de la que tenia molt voltat per a 10 anys d'Holanda. Doncs, ell, un dia va fer una entrevista amb un comunical de l'avui. I es va dir, això com és que ho explica? I però qui llegeix el comunical d'avui? Quants llegiran el comunical d'avui? Aquest és el problema. Hi ha d'haver una divulgació per altres mèdics, potser, a tres fonts, o que la universitat doncs té això, és a dir, s'ha de donar coneixement. Però el problema és que els mitjans convencionals tallen la xeta i tallen ingressos. Bé, doncs sobre la qüestió de les comunicacions, de la tecnologia, de l'internet, això és la, bueno, un arma de l'evolució, no? Com diuen, doncs, depenent amb el tema doncs, indígena, és veritat que, per exemple, doncs, el moviment indígena utilitza i utilitza molt internet perquè s'aconeix, no? I com una eina, una estratègia doncs, de vida i de reivindicació. No? Això doncs, em recorda una qüestió que es debat amb antropologia, no? Amb les qüestions de modernitat i que va una mica lligat per aquí, on alguns diuen doncs, que, bueno, doncs, que evidentment els avantatges tecnològiques la gent les demana i els pobles indígenes també, i el que deien, no? Perquè ser un indígena no pot tenir un món de la mà, no? En aquest sentit, això és incompatible, no?, amb ser indígena o amb ser africà, perquè ho hauria de fer que és més. En general, doncs, es reclama i hi ha un interès, també, no?, per aquesta nova tecnologia. I el debat és, no tant amb la qüestió de les tecnologies, que sempre, doncs, que diuen que en realitat cadascú les utilitza i que els donen un sentit, potser tradicional, doncs, com neutre, diguéssim, a partir d'aquí, doncs, la poden ser utilitzades en benefici d'una institució tradicional, per exemple, doncs, per això, per enviar diners a l'Àfrica i que contribuï per un ritual, no? I allò en aquest sentit, doncs, el transport, que no utilitza el transport. Altre grupo, el que dirien és, bueno, vale, no? O sigui que el CERN que es pot utilitzar, doncs, es pot utilitzar per reforçar una entitat o un costum, però fins a quin punt un es pot escapar, no?, del que significa, doncs, aquestes estructures que diuen, si tenen una estructura, això m'ha explicat, no? No ho diuen tant, com dic, amb les tecnologies, però, per exemple, amb el treball, no? Amb el salari. Bueno, els pobles indígenes que tenien altres formes de comunicació, la transformació, val? I que diuen, bueno, doncs el que es veu és que en un principi, quan entren en el mercat de treball, no per un internet, etc., doncs aquest salari, no?, un salari, doncs l'envien, no?, a la comunitat i aquest salari és redistribuït. Però llavors els autors que diuen, bueno, però si un cop tu entres en el salari, en el salariat, en el mercat de treball, fins quan farem això? Fins quan
no pensaràs que és una tàrrega, no? Enviar-li el salari perquè m'estan impedint, no? Entrar, vull dir, hi ha doncs tot aquest debat, no? Que creuen que hi ha la resignificació cultural de tot aquest mitjans, doncs que creuen que, bueno, que es produeix una conjuració i, bueno, no sé si la resposta una mica doncs anava per aquí. Sobre la qüestió de construir aquest etnocentrisme i lligar, doncs, bueno, efectivament, el tema en els mitjans de comunicació és complicat. És cert que, clar, era una mica anava lligat també amb el que comentava abans, no? Que se li demana, no? A la universitat i també a les nostres disciplines, i m'agrada molt la meva disciplina i crec, no? La qüestió és que ens demana més de com fer arribar, no? Doncs aquest missatge, no? La, per exemple, l'Institut Català de Antropologia considera i treballa per intentar que hi hagi algun d'aquests continguts sobre la diversitat cultural, que si de compte ens hem intentat defensar, crec que molts també en aquesta nit, però tot aquesta necessitat de diversitat cultural, perquè continuï existint d'aquest aspecte, també, per la diversitat com a cosa que ens bloqueix a tots, i no voler convertir a ningú, no?, en una altra cosa, no? Doncs la idea és introduir en els col·lectius escolars, doncs, al final, doncs, aquest respecte al sobre o aquest pensament de la diversitat, no? Que seria, hi ha un treball, un intent de convèncer, doncs, educatiu, espanyol, doncs, perquè hi hagi una mica del currículum escolar que vagi en aquesta direcció, perquè també, doncs, tenim, doncs, aquí, no?, avui en dia, doncs, això pot ser una idea, no? Però que és diferents fronts, però, bueno, l'androcentrisme és complicat de combatre, perquè és una tendència que tenim, no?, sovint de jutjar l'altre segons les nostres, perquè per nosaltres és correcte, no?, i les costes és complicat, però, bueno, Veiem. Fa uns anys vaig observar jo aquí, fins a les 4 de la matinada, un debat en una habitació del Col·legi d'Àfrica de Madrid entre dos entitats, Green de Hawaii i Green Camino. Green de Hawaii feia una defensa oberta de la tecnificació d'àmbit. Calia introduir tecnologia en grans quantitats d'Àfrica i desenvolupar-la seguint la mateixa ruta però de forma accelerada que havia seguit l'Europa. I Kabunda, ideològicament, és un nacionalista africà, bastant modern en les seves posicions, de totes maneres, Kabunda deia no, perquè això és destructiu i perquè això ens condemnarà a totes les poblacions africanes a entrar per la ruta del productivisme, és a dir, d'un tipus de vida. És a dir, que ens deu resoldrà tot materialment, però ens farà infeliços com són els occidentals. I de Pauai va treure un argument que va dir, mira, tu estàs tot el temps enganxat a l'Occident. Clar. Diu, què fas si vols comunicar amb gent i vols fer arribar textos? Diu, no tindràs ordinador perquè no tindràs pràctica. Resposta de Calum. Això ja trobarem una manera de connectar els ordinadors als tipus. Vull dir, però, diguem, l'ordinador al servei del que vulguem i no nosaltres. Al servei. Va. Jo diria que aquest és un tipus de reflexió important, perquè és evident que les tecnologies noves incideixen ara. Per exemple, la telefonia mòbil és molt important. Hi ha fundació, per exemple, hi ha la Fundació Mòbil de Gent que analitza
les millores o regulades pels estats africans anualment, per les polítiques econòmiques, és perquè el mecenes, que és la fundació, que és un capitalista sudanès de la República de Sudan, que també és passaport anglès, i que ha fet fortuna a base de diverses companyies de telefonia mòbil adaptades a Àfrica amb preus senzills i competitius, etc. Bé, i això permet que els africans es passen coses. No tant telefonar, perquè això és car, i ha de ser per la situació greu, però sí que hi ha SMS i altres possibilitats. No és la tecnologia en si el que decideix la sort d'una cultura, sinó quina rellevància es dona al rang a la tecnologia. El problema fonamental seria en la nostra escala de valors, jo diria que la tecnologia instrumental arriba fins i tot per damunt de la ciència. Ella i jo estaríem, diguem-ne, a nivell científic i ens limitem a descriure el que passa, o la realitat. Però per damunt d'això està la tecnologia instrumental. Doncs a un amic meu que va fer la seva tesi observant la tribu dels enginyers informàtics a Carnegie Mellon, a Pittsburgh, i una de les universitats de la Guerra de les Galàxies, per entendre. Herbert Simon, el pare de la intel·ligència artificial, va estar a punt d'expulsar-lo de la universitat, perquè l'altre, com una mola, va mantenir la seva tesi, la va llegir, i és tot. És una antropòleg doctor en tecnologies informàtiques. Però va dir, vosaltres no sou científics. Vosaltres sou transformadors de la realitat. Mentim, com dieu que feu ciència informàtica. El que esteu és creant nous artefactes i forçant la gent a viure d'una manera en particular. Doncs el meu amic, que és el que fa la carn i l'inventa. Aquests són els fets. Podem revertir, vull dir, la tecnologia, sí. Si tenim clares quines són les prioritats i quines prioritats volem, jo penso que sí. Si arribem a considerar que és més important ensenyar als nostres fills i ells, des de T3, no allò dels 6 anys, no. És a dir, i a poder ser el joc combinat d'una casa i l'escola. Si només és l'escola, o si només és a casa, és ensenyar-los a reflexionar. Ensenyar-los una mica. Es pot ser a temps meditar, i els nacionalistes fan esforços, ells també mediten. Arriben fins on arriben, que és la part de l'ego quan entra en silenci. Però igual algun dia un ateu meditatiu té un accident i connecta amb el gran silenci. I aquest ja no es pot haver de dir. No importa molt, això es pot conèixer. I certament si volem un país nou, dins o fora d'Espanya, tenim una cosa de manera. Per cert, el dia 20 esteu invitats a un debat a l'Ateneu sobre la tradició i la transmissió comunitària de la tradició. Això és el resultat d'un debat que vam tenir al voltant d'un llibre que diu llibertat, tradició i llibertat. Què sembla que tradició i llibertat són antipòtics? Això els sembla a la majoria dels moderns. La tradició possiblement és la llibertat en tota la seva cosa. No li cal ser tolerant, perquè entén que hi ha més cultures. Bé, en qualsevol cas, no pensem per l'instant. Ja són les tecnologies, les tradicions. Nosaltres pensem per què no hi ha. Moltíssimes gràcies. Un minut simplement per tancar i donar un parell d'avisos. Com deia el Ferran, no? Tant de bo aquest debat no s'acabés, perquè si en altres llocs
aquest debat està a bon ritme, sens dubte aquí ens falta, anem molt endarrerits, per tant calen més espais d'aquest tipus. Jo em quedaria amb dues coses que han apuntat, jo crec que de manera molt suggerim. Quan estem parlant de cerca d'alternatives, no només estem plantejant una crisi ecològica, sinó estem plantejant també pràcticament una crisi existencial del projecte europeu. Segurament són dues cares de la mateixa moneda. No? Jo crec que ho hem posat sobre la taula i crec que és un aspecte important. I l'altre, i tornant a l'aventura Sousa Santos que mencionava al principi, parla de com el pensament eurocèntric o com el paradigma hegemònic ha comès un epistemicidi, no? És a dir, d'alguna manera invisibilitzar o acabar, diguem, amb altres maneres de saber, d'afrontar la vida, d'entendre les coses. No? Segurament queda també clara una cosa, hem de visibilitzar altres maneres de fer-ho, però no hem de caure la trampa d'universalitzar-la, sinó d'impulsar un diàleg i un debat entre aquestes diferents maneres d'entendre les coses. Jo crec que són dues coses que a mi, almenys per, a nivell personal, doncs, em deixen doncs, per continuar pensant i reflexionant. I dos avisos que em diuen des de la casa que digui. La primera, la propera conferència d'aquest cicle serà el 2 de febrer sobre desobediència civil i criminalització de la dissidència. Esteu totes i tots convidats. I també aquest dissabte, 17 de gener, a les 7, el grup de voluntaris del CIE de Barcelona i la plataforma d'entitats cristianes amb els immigrants ens convoquen a una vetlla de pregària davant el CIE de Zona Franca. Doncs a la pàgina web de Cristianisme i Justícia teniu també indicacions de com arribar-hi al CIE de la Zona Franca. Res més, Gemma i Ferran, moltíssimes gràcies per aquest debat.